per fer estiraments, si ets una persona que tens problemes de mobilitat, tinguis l'edat que tinguis, i el que necessites és hidratar una mica les articulacions, donar moviment, fer alguns estiraments. Aquí et porto 10 minutets perquè puguis practicar cada dia. Comencem, doncs. Des d'aquí, des d'aquesta postura dreta, deixes les cames separades just a l'ample de les caderes i arreles bé, obres bé la planta dels peus, de manera que els dits et quedin separats i completament en contacte amb el terra. I des d'aquí, o bé recolzat, recolzada amb alguna cadira, o intentant no recolzar-te en res o a la paret, si necessites, comences a posar-te de puntetes, de manera que a l'inspirar separes els talons del terra i quedes amunt, i a l'expirar amb molt control vas baixant a poc. Això pots fer-ho unes 7 vegades més o menys. Inspires, puges, expires pel nas i baixes. Una vegada més, ins. Expires. Si ho necessites, pots fer-ho agafat o amb una cadira o amb una paret, només una mà, si pots. Tornem a arrelar bé els peus a terra i inspiro. I expiro i baixo amb molt control, amb les cames estirades, i a poc, inspiro, pujo. Expiro, baixo. Jo et dic que pots fer-ho unes 7 vegades, però si fas 10 o 15 repeticions estarà perfecte. No ens oblidem mai de mobilitzar articulacions aquí, fent aquestes rotacions, tant externes, portant la cama cap enfora, com internes, portant la cama cap endintre. Fas amb una cama i fas amb l'altra. Que es moguin totes les articulacions, des de la cadera, passant pel genoll, turmell i dits dels peus. Les mans també t'aconsello que ho facis, i colzes, portes colzes cap enfora, de moment sense fer un moviment més ampli, ben bé és el moviment que surt de les espatlles, cap enrere i igual cap endavant, sempre fer cap enfora i cap endintre. Si ara hem fet espatlles, farem colzes també. Portem cap enfora. I després cap endintre. Fixa't que la teva columna estigui ben posicionada, No et quedis ni amb el pit molt enfora i cul molt enrere, ni al revés, ni amb la columna arrodonida, d'acord? I anem ara amb els canells. Igual, fem cercles cap a un costat i quan ja portes unes quantes vegades, gires, canvies el sentit i fas cercles cap a l'altre costat. I dona un moviment complet, complet. I dits de les mans que també es mouen. Pots moure'ls d'un en un o, de cop, tots els dits de les mans. Una vegada ja hem estirat, hem escalfat una mica tot el cos, seguim ara fent més moviments. Anirem des dels peus fins a dalt. Anem amb la cama dreta. Porto el taló separat del terra, pujo i baixo. Pujo, de manera que es flexiona el genoll i els dits dels peus. Pujo i baixo. Pujo i baixo. Pujo i baixo. Anem amb l'altre peu. Pujo, baixo. Pujo, flexionant el genoll, baixo i estiro el genoll. Separo el taló de terra, torno a portar-lo, separo i el torno a portar. Fixa't que les meves caderes no es mouen, no moc el cos cap a un costat, sinó que és només la cama que estic movent, el taló que estic pujant i baixant el taló. La cadera es queda recta en el seu lloc. Recta no, quieta volia dir, en el seu lloc. Per fer això va molt bé que et posis les mans a la pelvis i
que notis que el moviment surt només des de la cama. Anem amb els genolls. Per fer moviment de genolls sí que obrim una miqueta més les cames, i aquí si tens problemes de genolls, pròtesi o que crepitin molt, llavors has d'anar amb més cuidado, has d'anar més a poc i no flexionis tant. Si tens una bona flexibilitat, doncs llavors baixes tot el que puguis i tornes a pujar. Inspiro, allargo i a l'expirar flexiono genolls i la pelvis se'n va cap a terra. Inspiro, pujo, expiro, flexiono genolls i baixo. Inspiro amunt, expiro, flexiono i baixo. Fixa't que la meva columna està en el seu lloc, No inspiro aquí i baixo amb tot el cos endavant, sinó que és el culet el que vol arribar a terra. Inspiro i expiro. Tot el que puguis, però no et forcis, Si no, podries fer-te mal. I expiro. Inspiro i expiro. I mantenim les plantes dels peus completament arrelades a terra. Si notes que la columna, quan tu fas aquest moviment, se te'n va molt cap endavant o que et costa molt, posa't a la paret, amb la columna a la paret i des d'aquí vas baixant, lliscant per la paret, baixant i pujant. És una manera molt més fàcil de fer aquest exercici, però igualment estàs treballant la flexió de genolls i de caderes. I si estàs aquí a la paret, serà molt més fàcil. És molt més fàcil inclús que si estàs agafat o agafada a una cadira, perquè com et deixes caure a la paret, pots anar lliscant, baixant i pujant. Anem ara amb moviments de la cadera. Portarem el pes del nostre cos cap al costat esquerre i el costat dret queda lliure. Llavors, o bé recolzada en una cadira o bé tornaríem una altra vegada a la paret, puges la cama esquerra i vas fent cercles cap enfora sense que el peu vagi a terra i cap endintre. A mi em va millor aquí, Mans a la pelvis, inspiro, pujo el genoll amunt i obro i tanco. Obro i tanco. Si estàs en una cadira serà molt més fàcil. També pots fer-ho recolzada a la paret. Una mà a la pelvis, l'altra mà a la paret. Pujo aquí amunt, flexio des de la cadira i obro i tanco. Obro i tanco. Obro, tanco. Més o menys unes 10 vegades cada cosa. Anem amb l'altra cama. Mà a la pelvis, mà a la paret, inspiro, obro, expiro, tanco. I la pelvis tota l'estona està mirant endavant. I tanco. Inspiro, obro, expiro, tanco. Inspiro, obro, expiro, tanco. Un altre exercici que podem fer per començar a donar-li mobilitat a la nostra columna. Doncs des d'aquí, drets, dretes, inspiro i porto els braços amunt, tot el que puguis, i al treure l'aire, a l'expirar, vas baixant els braços i vas arrodonint la columna, portes la teva barbeta a l'esternó. Inspiro, creixo, expiro, barbeta a l'esternó i baixo braços, arrodonint columna. Des d'aquí, a l'inspirar, portem braços amunt i apilem vèrtebra a vèrtebra i creixes amunt. Expires, barbeta a l'esternó i braços que van baixant i et quedes aquí, no cal baixar més. Inspires amunt, apiles vèrtebra a vèrtebra, creixes, expires i baixes. Inspires amunt. I si vols anar una miqueta més enllà, expires i baixes, baixes, baixes i flexiones des de la cadera i intentes arribar o als turmells o als dits dels peus o al terra.
A l'inspirar, flexiones, si has baixat aquí, flexiones una mica els genolls, inspires i vas pujant amunt, les cames t'ajuden. Inspires i expires i tornem. Barbet a l'esternó, braços que baixen, columna rodoneta. Si necessites, flexiones els genolls, baixes, inspires, puges, amunt. I pren-te el teu temps, que no hi ha gens de pressa. Expires, baixes. Inspires, puges. Veuràs que si fas aquest exercici unes quantes vegades, cada vegada el teu cos va cedint una mica més i cada vegada podràs arribar a baixar una miqueta més, flexionant genolls o sense flexionar genolls. Inspires, puges. Un altre exercici que podem fer. Anem a fer torsions, que és girar el cos cap a un costat, portar el cos cap a un costat i cap a l'altre. Això ho hem de fer sempre que fem torsions, des d'un allargament de la columna. Braços aquí, inspires i com si des de la coroneta t'estiguessin tibant cap al sostre, inspires i a l'expirar el braç dret se'n va cap a la pelvis esquerra i el braç esquerre cap a la pelvis dreta i gires, deixant que la pelvis miri endavant, les espatlles sí que se'n van enrere i la mirada també. Inspires, creixes i expires, vens aquí davant i fem un canvi. Inspiro, creixo, braç esquerre per darrere del cos se'n va cap a la pelvis dreta i braç dret per davant del cos se'n va a la pelvis esquerra i giro el cos cap enrere, porto la mirada enrere, les espatlles també, columna ben llarga, pit endavant, inspiro, creixo i expiro davant, inspiro i expiro i faig un canvi. Vas alternant a dreta i a esquerra, expiro davant, inspiro, creixo i expiro i em giro ara cap a l'esquerra. Inspiro, expiro davant, inspiro i expiro, giro cap a la dreta. Inspiro i expiro davant. Braços al costat del cos. Anem a fer inclinacions de columna. Per fer l'exercici que farem ara, separem de nou una mica les cames, braços aquí, davant, al costat del cos, amb els palmells de les mans mirant endavant. A l'inspirar pujo el braç dret amunt i a l'expirar inclino el meu cos cap a l'esquerra. Si necessites amb la teva mà esquerra, t'aguantes, portes la mà a la cuixa i la mà dreta amunt. I aquí t'inclines tot el que tu puguis. I inspires, puges sense que el braç baixi i expires, tornes a inclinar. Inspires amunt, columna ben llarga i expires, tornem a inclinar-nos cap a l'esquerra. Les espatlles sempre van enrere i el pit endavant. Inspiro i expiro. Pots fer-ho tota l'estona del mateix costat o pots anar alternant. Inspiro i expiro, me'n vaig cap a la dreta, inspiro i expiro, me'n vaig cap a l'esquerra. Com vulguis. Pots fer 5 cap a un mateix costat, inspiro i expiro tota l'estona a la dreta, o pots fer 10 i anar alternant d'un costat a l'altre. Una vegada hem fet això, mobilitzem les cervicals, inspires, creixes i a l'expirar gires el cap, només el cap, cap a la dreta, inspires davant, expires, gires el cap cap a l'esquerra. Inspiro davant, expiro dreta. Inspiro davant, expiro esquerra.
Inspiro davant i m'hi quedo. I ara anem aportant les orelles a les espatlles. És l'orella la que baixa, no l'espatlla la que puja. Vale? Inspiro i a l'expirar porto l'orella dreta cap a l'espatlla dreta. Inspiro, pujo. Expiro, orella esquerra a l'espatlla esquerra. Inspiro amunt. Expiro cap a la dreta. Inspiro amunt. Expiro cap a l'esquerra. Igual. Això no cal fer moltes repeticions, però si en fas 3 o 4 a cada costat, està perfecte. Vale? I ara ja anem a fer flexions només de la part cervical. Inspiro, creixo igualment i a l'expirar la barbeta s'acosta a l'esternó. Inspiro, expiro. Fixa't que les espatlles les mantens enrere, no se'n van cap endavant. Les espatlles se'n van enrere i avall i només és la barbeta la que se'n va a davant i a l'expirar baixa baix. Inspira davant, expira baixa. Inspira davant, expires, baixes. Aquests moviments, quan treballem amb les cervicals, els hem de fer molt a poc, perquè si potser pateixes de vertígens o d'alguna petita hèrnia, alguna contractura, algun bloqueig, pot ser que et maregis una mica. Per això jo avui no et diré de fer exercicis amunt, perquè potser col·lapsem una mica tota la part cervical. Fent aquests moviments que hem fet ja des dels peus fins al cap, donaríem per acabats els 10 minutets d'estiraments i de moviments d'avui. Si els has fet tot i has fet unes quantes repeticions, ja tens exercicis per anar practicant cada dia i espero que els facis perquè us aniran superbé. Moltes gràcies, ens veiem a la propera.